Estic. La Uma arriba ahir d'un passeig amb la Mireia i ja parla català. I mira que bé que ho parla, molt bé. El primer que va sentir aquesta nena quan va sortir al món va ser el seu pare, que deia: quin xumino més maco que té aquesta nena. El 2002 va venir a Barcelona i anem a fer un paral·lelisme en tot el que és els avanços amb l'ús dels idiomes. Cito al Cammarana, que es pregunta com pot ser que i per què hi ha encara gent que ataca un idioma tan maco com és el català. Aquí tenim la història d'Uma, una madrilenya que es considera mig catalana perquè ho porta en el cor.